100.000 euros y recibiría otros 100.000 de otros. Sobre el procés de desenvolupament econòmic a les àrees nuclears ha tractat la jornada celebrada aquest dijous al matí per l'Associació Espanyola de Municipis en Àrees Nuclears i Magatzems de Residus Radioactius, la MAC, a la Casa de la Cultura de l'Hospitalet de l'Infant. Aquesta ha estat inaugurada per Juan Pedro Sánchez i Alfons García, president i vicepresident de la MAC respectivament, i ha comptat amb la presència de diversos membres de la MAC. El desenvolupament no és una mesura que es posa d'avui per demà, sinó que és tot un procés i que en aquest procés cal posar damunt de la taula cadascú els recursos que té, els recursos endògens, els recursos propis, perquè tots tenim clar que una indústria tan potent i tan de monoconreu d'alguna forma com són les centrals nuclears, no hi haurà una altra empresa que vingui a substituir ni des del punt de vista ni de la generació de llocs d'ocupació ni de les inversions, sinó per tant hem de procurar diversificar cadascú els nostres territoris. Jo crec que cadascú té uns recursos, evidentment un dels recursos que tenim a totes les àrees nuclears és l'accés a l'aigua i aquests entorns, aquests paratges naturals, la veritat, tan preciosos que també poden servir per desenvolupar molt, que és una de les potencialitats al turisme d'interior. La jornada ha comptat també amb la intervenció de Gregori Cascante, director general de DALEP, qui ha parlat sobre el potencial del fons Next Generation i sobre les diverses estratègies de desenvolupament local, els principals reptes per a l'estratègia de desenvolupament com són la despoblació, la igualtat d'oportunitats o l'envelliment. En aquest sentit, s'ha posat molt èmfasis en la connectivitat com a servei essencial. Per retenir població o tindre un petit creixement i poder també evitar, més que allà de la població, també l'envelliment, que és molt important en aquests nuclis, és sobretot entendre, diguem-ne, els serveis de primera necessitat bàsica. Els serveis de primera necessitat bàsica, avui per avui, passen per la connectivitat. Això ha quedat com segurament la principal mancança que hi ha en aquestes àrees que queden una mica distants de grans àrees urbanes, per una paraula. Jo crec que això és fonamental i a partir d'aquí poder disposar d'una sèrie de serveis bàsicament els serveis essencials, serveis educatius, assistencials i d'aquesta índole perquè la gent pugui desenvolupar el seu projecte personal, familiar, empresarial a casa seva, que és el més bonic que hi ha. El proper pas serà treballar per aquest futur postnuclear amb programes de desenvolupament construïts des del propi territori. Ara que tenim una data d'alguna forma més o menys aproximada del tancament de les centrals, això fa que hagis de canviar el xip, que hagis de canviar la visió. La visió ja no és tant treballar per la seguretat i els plans d'emergència, que també, però si simplement que has d'anar una mica cap allà i s'han d'anar posant els elements, les fites, les referències per assolir aquest futur que poden tindre tots a cada d'aquestes zones, un futur diferent, però un futur construït per nosaltres mateixos. I també si hem d'anar acompanyats també d'una assessoria o d'una consultoria o que sigui, i veure també una mica de sumar i veure les realitats que hi ha a cada territori. Aleshores, hem començat a fer-ho això avui aquí a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i a partir d'aquí el que anirem fent ara és fent treballs més concrets a cadascuna de les zones perquè cadascú marqui el seu propi programa de desenvolupament. En el marc de la jornada s'han exposat també diversos projectes de desenvolupament que s'han posat en marxa entre el 2015 i el 2020, així com altres previstos per aquest any.